Els nens i nenes a mesura que creixen guanyen autonomia i això implica nous reptes per a la seva seguretat. El conte La carretera bona ajuda a mostrar el risc als més petits contraposant-lo amb un espai segur inseparable de la convivència i el respecte als altres. El periodista i escriptor Joan Barril narra la història de la Paula i en Pere, que amb les seves joguines noves, un patinet i una bicicleta, surten del seu petit espai. Al principi, aquest món diferent els entusiasma i continuen endavant descobrint un nou entorn amb carrers i senyals que els criden l'atenció. La narració, il·lustrada per Pedro Rodríguez, ens mostra com a poc les carreteres i els vehicles porten a un entorn en què hi ha riscos. Jo recordo haver anat lluny amb vehicles d'aquest estil, no? Quan eres petit i dir, bueno, ja tornaré. Però és lògic que els nens i nenes tinguin aquesta voluntat d'escapar-se una mica del centre, de veure món, en definitiva. Conduir és d'alguna manera com navegar. Vull dir, has de vigilar sempre els elements. I els elements i les bèsties que et volen devorar són els camions, els autobusos, el més fort, en definitiva. Es tracta de conduir amb la mateixa prudència amb què navegues. Per als més menuts, allunyar-se amb el patinet o la bicicleta és un somni de llibertat. Però fora de l'entorn segur hi ha un espai complicat, ple d'incerteses i riscos. Un espai que contrasta amb el poble ideal, caracteritzat per un trànsit de convivència i respecte als altres. Aquesta publicació ha estat una iniciativa de la Fundació Mutual de Conductors, basada en la idea que l'educació viària s'ha d'iniciar a la infantesa, tant per a la seguretat dels petits com per a l'aportació que els nens faran quan siguin adults. Els nanos ho poden llegir perquè és un format, tal com dic, de conte. No una història verídica, sinó algo que ells puguin entendre i que puguin assimilar. El Servei Català de Trànsit ha editat el conte, ja que es tracta d'un bon recurs perquè els adults i els més petits aprenguin plegats sobre la mobilitat segura. Els infants van pel carrer acompanyats de mares, pares, àvies i avis. De mica en mica seran capaços de llegir l'entorn i actuar en conseqüència, detectar els perills i evitar-los. I també aniran construint els seus valors. I han de treballar, en aquest cas, la responsabilitat, d'una banda, la consciència dels altres, aquesta consciència també de l'entorn i d'un mateix és fonamental. La carretera bona vol que els nens i nenes interioritzin les normes de seguretat viària al costat de la família, de manera que aprèn tant l'infant com l'adult, perquè un adult que educa és un adult que aprèn.